sa mercè no tenia raó per mudar-lo a mesura que ell creixia. Ans, dispensar la clemència divina que una robeta morada que sa senyoria li havia fet, anés creixent en ell i li serví en xiquesa i en grandesa, i tot el temps de la seva vida. I sa mercè tampoc no tenia res per comprar-li unes sabatetes, i quan el dit senyor comença a caminar, sa senyoria no gosava deixar la terra perquè tenia els peuets nuets, llevat que primer estengués el seu mantell per terra. I feia passitar el senyor, aguantant-lo, sa mercè, per les manetes i no deixant-lo anar fora del mantell perquè no es refredés els peuets.